Un incendi ha cremat aquesta tarda l'interior i els voltants de diverses naus entre el camí de Regàs i la B-210, a la frontera amb el municipi de Gavà. La conseqüència immediata ha estat una intensa fumera, visible des d'una gran distància, provocada per la combustió dels diversos materials que s'hi emmagatzemaven. Una vintena de dotacions dels bombers i un helicòpter han participat en les tasques de control, molt dificultoses pels vents de més de 30 km per hora. Encara no s'han determinat les causes que han originat el foc, però se sospita que diverses persones podrien haver estat manipulant materials inflamables. Humo negro que salía de ahí detrás, nada más. Esto cualquiera que por allí atrás encendió algo y se le ha ido de las manos el fuego. Ya salió. L'incendi està controlat però no extingit. Els diversos destacaments han continuat remullant la zona fins ben entrat al vespre per evitar que el foc revifi aquesta nit.